Si tenim tantes deixalles com les puguem gestionar. A reciclar! Plàstic, cables, coses de tot tipus. Plàstic, cables, coses de tot tipus. Que farem de tants objectes perquè no quedem colgats. Reutilitzar! Aire net, volem el Berguedà. Aire net, volem el Berguedà. Aturem aquest projecte, no el volem posar a ser. Ni a ser no! No a la